Què és això? Però, hija, me l'haguessis donat a la mà. I el vi aquí, provocant. El deixem aquí. A veure, tenim un paquet. Oh, bueno. Oh, quina il·lusió. A mi m'agraden aquestes coses fetes a mà. A veure, hi ha aquí una nota. Ah, vale, que m'estan dient que l'ensenyi. Per què? Sí, amb la meva veu ja ho tenen tot. Vale, i té una nota. La llegirem ara. A l'il·lustríssim comte Mikanov li complau enviar aquesta obra audiovisual que té com a objectiu fer una barreja de cultures entre Molins de Rei i Romania. Es tracta d'un esdeveniment especial al qual el propi comte ha viatjat fins a la marató de donació de sang per tal de donar el seu punt de vista sobre aquesta tradició molinenca. Que hi haurà aquí al paquet. Let's see. Ai, que això a mi em fa pena. Que no puc, que té un nus aquí. Espereu. Let's see. No, potser no ho veiem, Què hi ha dins? Mira, a veure. Que ganes! Quines ganes! Un VHS. Perdona. Que estem al 2022. Pepo, a veure, això ho podem retransmetre o no? Que sí? Que sí que podem? Doncs mira, vinga. Pepo, aquí tens, no sé, a veure què tal. Bon dia, molinencs. He vingut des de Transilvània perquè m'han dit que aquí, a Molins de Rei, estan regalant sang. Així que hem vingut a la marató de donació de sang de la Fira de la Candelera a veure què podem usurpar. Per què la gent aquí regala la seva sang? Bueno, per un tema molt important. La sang no surt de cap aixeta i és molt necessària per moltes intervencions quirúrgiques, operacions, etc. Hi ha 3 components molt importants, que són l'hemoglobina, que és el que porta l'oxigen, les plaquetes, que són el tema que tapa les ferides, i el plasma, que és l'aigüeta que es fa quan hi ha una ferida, un líquid blanc que surt. Això m'agrada a mi molt, el plasma. Tu creus que jo entrant en els més necessitats, que a mi em donaran una miqueta de sang? Jo crec que avui ho tens malament. Hauries d'optar per altres opcions. Aquí jo crec que no seràs benvingut, Jo he vist el tas de vins aquí a prop, que jo crec que aquí la gent li dona una miqueta igual que li faci un mossegó. Doncs escolta'm, jo ho deixo a les teves mans, això. Ansada, entrem al foment. A veure què passa per aquí. Hi ha olor a sang. Per què estàs tu aquí? Per donar sang i ajudar els altres. I a mi m'ajudaries una miqueta amb una miqueta de sang de la teva? Sí. Sí, molt bé, doncs aquí em vaig a posar les botes jo, Aquí jo crec que no em detectaran. Tu creus que a mi em deixaran també una miqueta? Jo no estic malalt, però bueno, tinc les meves coses també. Podem deixar una miqueta, la que s'obri de les neveres. Mira, em van a deixar una miqueta. Això sembla Alcohólicos Anónimos ja, mira. Per què hi ha menjar aquí també? O sigui, teniu de tot. La gent s'ha d'hidratar sobretot quan surt de fer una donació i bueno, també convé a vegades que mengin una mica. Una miqueta, A mi això no m'agrada, però bueno, ja m'han dit que em deixaran una miqueta de sang per mi després, o sigui que així estem tots hidratats. Serem el cubo negre perquè agafis els restos. Molt bé, el cubo negre, m'agrada aquest concepte. Jo sóc molt tradicional, jo incoladent i ja està, però aquí hi ha una màquina, aquí hi ha moltes coses, què és això? Això simplement és una balança, el que fem és passar el volum de sang i ja està. Aquesta sang és de qualitat, llavors, Sí, aquí teniu bona sang. És com l'osmosis de la sang, no? Sí, totalment. Mira. Mira els tubs. I per què regales això? Que sort! Perquè hi ha gent que ho necessita, no? Com jo, la veritat, jo necessito una miqueta per sobreviure. Jo sóc negativa, per això. He vist que hi ha un escenari, potser m'animo a ballar i tot. M'han dit que aquí a Molins hi ha un plat que a mi m'agradaria molt. Què és això? La curadella. La curadella. I què em porta la curadella? Sang. O sigui que els molinencs sou una miqueta vampirs també, no? Una miqueta. A l'època de la fira ens transformem i necessitem molta energia. I per tant, sang, fetge, pulmó, tot això ben cuinat.
La veritat és que és el lloc, el dia, al matí, que ens trobem a l'entorn de la taula, fem fira... És el paradís per mi, eh? I és que insisteixo que no sé com és que no ho has fet encara. Jo crec que no sortiràs de Molins ja, eh? Tu què ets exactament, que no em queda molt clar? Soc la mascota de la donació de sang! Vale, bueno, doncs tenim de tot aquí, no? M'han regalat bolígrafs. Aquí sang no sé, però bolígrafs ja em van bé, ja em van bé. Que tenen tinta. Tinta. Mira, els meus antepassats. Aquest espectacle sí que m'agrada a mi. Cultura segura. Bueno, el comte Micaró, vull dir, un vampir aquí amb un carro. Ai, sisplau, un crucifix, alguna cosa! Tia, va! Ai! I un all, un ajo, un ajete, un ajito! ¿Con quién te metes? Clara, que això visca al Raval. No, és broma, visca a Molins de Rei. O no? Bueno. I és de veritat. És de veritat. Vinga, doncs... Ui, quin susto. Ui, compte mica, no fa això. Això està sent una mica surrealista. Primer la baguette, després això. Encara estic commocionada per tot. Ai.